Ripoll s'està quedant sense associacions. Segons el Pla Local de Joventut, de les 7 entitats que hi havia anteriorment, tan sols en queden 3. La baixada de participació de la joventut ripollesa és degut a múltiples factors, com la formació fora del territori, però el més rellevant ha estat la pandèmia de la Covid-19. Tot i aquesta pèrdua, hi ha entitats que han augmentat en el nombre de participants joves. Jo crec que és important que aquelles associacions que no són de joves directament, però que sí que tenen la capacitat de tenir joves en les, que formin part d'aquesta associació, hem de potenciar i hem d'ajudar aquestes associacions que ells mateixos aconsegueixin que joves vulguin entrar a formar part. Crec que en aquest sentit, tot i que sí que és veritat que hem perdut associacions, com deies tu, podria mirar que altres associacions que abans no tenien un nombre de joves tan alt, doncs ara poder anar aconseguint. No? Això ho podem trobar en el món del teatre o en altres mons que han fet aquest esforç, no?, d'arribar a joves i integrar-los en la seva pròpia associació. Des de l'Ajuntament el que volen també és treballar en la reactivació de les entitats que han desaparegut, a més de conèixer les inquietuds dels joves. I per l'altre cantó, sí que algunes d'aquestes que han desaparegut, doncs poder, hem de mirar com podem fer per reactivar-les. I el tercer element és que abans dèiem, no?, que nosaltres hem de saber captar quines són les inquietuds dels joves i també poder ajudar-los a que aquestes inquietuds no quedin a nivell individual, sinó que siguem capaços, no?, de buscar joves que comparteixen, que tenen ganes de fer, i aquest ganes de fer que a vegades ells sols podrien, no sabrien vehicular, doncs des de l'administració, des dels nostres tècnics de joventut, des del Galliner, que ja és una tasca que està fent, es doni tot el suport per tirar endavant aquest món associatiu i poder revitalitzar-ho. L'objectiu d'aquest pla és recuperar el teixit associatiu, però asseguren que els resultats es veuran reflectits a llarg termini.